L'associació Onco Vallès intenta fer arribar la informació necessària per portar una vida normal a les persones malaltes de càncer. Un d'aquests fets quotidians que afecten els malalts és la conducció d'un vehicle. Dimecres a la tarda, al Centre Cultural, el doctor Lluís Corbera va donar alguns consells. La llei espanyola vigent permet la conducció després de 3 mesos de l'últim tractament de quimio o radioteràpia per un període de 3 anys sempre i quan consti un informe favorable de l'hematòleg. Efectes pràctics, però, la majoria de malalts no consulta a l'especialista i segueix conduint amb normalitat. Informacions com aquesta, fins ara desconegudes per la majoria de persones amb càncer, són les que va aportar el doctor Lluís Corbera, especialista en Medicina del Treball i director de Reconeixements Mèdics del Centre Mutua del Carme de Granollers. El doctor Corbera, que porta gairebé 25 anys en aquesta feina, va explicar com funciona el sistema de reconeixement mèdic que permet la renovació del carnet de conduir. La majoria d'assistents va admetre no saber quines eren les limitacions a l'hora d'agafar el cotxe. Tampoc la majoria coneixia les exempcions que té un malalt de càncer. Aquelles persones que hagin estat operades o hagin sofert algun tipus de cremada per radioteràpia podran conduir sense cinturó en un període fins a 2 anys i amb una limitació de velocitat de 80 km per hora. En el col·loqui, molts dels assistents van denunciar la falta d'informació sobre aspectes tan quotidians com la conducció d'un vehicle. Tant Corbera com el regidor de Salut Pública, Jaume Fort, van respondre que és necessària una col·laboració entre tots els professionals de la medicina relacionats amb els problemes oncològics. Ha quedat ben palès que hi ha quantitat de coses del dia a dia amb les que no s'hi pensen i que Onco Vallès doncs hi està a sobre i es preocupa del dia a dia dels petits problemes, que a vegades no són tan petits, que, doncs com hem vist avui, en les nostres tasques que potser podrien ser el més normal del món, doncs tenim una sèrie de problemes i doncs la solució és posar-nos d'acord, establir tota la cadena entre professionals metges, els professionals doncs, de l'assistència al malalt oncològic, l'assistència als familiars, que també és molt important perquè deuen anar tant o més despistats doncs, que el propi malalt. Amb aquesta xerrada, Onco Vallès segueix fent passos per donar a conèixer tot allò que afecta el malalt i el seu entorn familiar.